Molt bona tarda. L'esclerosi múltiple és una malaltia neurodegenerativa que afecta el sistema nerviós i el cervell. Avui volem obrir una porta per conèixer millor aquesta malaltia, però també hem sortit al carrer a veure què en sap la gent, Òscar. Bona tarda, Rosa. Així és, hem sortit al carrer aquest matí a demanar a les persones que ens trobàvem què en sabem de l'esclerosi múltiple? Sabem alguna cosa? Com afecta? A més a més, també hem demanat, creiem que les empreses haurien de promocionar la contractació de persones malaltes eh, doncs, per l'inclusisme laboral? En, ho veiem després. Gràcies, Òscar. Avui també parlem de Kinsukuroi, una tècnica japonesa que serveix per reparar vaixella i, d'aquesta manera, ressaltar els errors. En parlem amb Tomàs Navarro, perquè les persones també poden lluir les seves ferides. Si ens acompanyen, comencem. uns dies ens van convidar a un taller que es fa al local de la Federació Andorrana de Discapacitats, concretament de l'associació Trana, per veure quin és el treball que es feia a través de, com dèiem, tallers que fa la Fundació Crèdit Andorra ja fa uns anys, des del 2011, i així doncs, eh, descobrir quin és aquest suport que reben les persones que formen part de l'associació, aquest suport neuropsicològic i també per ajudar doncs, a controlar moltes de les coses que avui parlarem aquí, perquè avui parlem d'aquesta esclerosi múltiple, aquesta malaltia que moltes vegades n'hem sentit a parlar, però que molta gent potser no ho coneix, avui intentarem doncs, que eh, la gent tingui una mica més d'informació sobre el que suposa patir aquesta malaltia i els aspectes de la vida que afecta. I, a més a més, com no podia ser d'una altra manera, també intentarem doncs, aportar una mica de normalitat a les seves vides. De quina manera? Doncs d'entrada parlant bona amb el nostre convidat avui aquí al plató, Jacint Risco, bona tarda. Bona tarda. President de l'associació. Sí. Bé, eh, una malaltia crònica neurodegenerativa, autoimmuna, inflamatòria, neurodegenerativa, perdona que ja ho hem dit, i discapacitant. Són molts adjectius que al final eh, és un gran pes, eh? Sí, i també dir la... Bé, la malaltia de les mil cares, perquè la realitat és que cap de les persones ens afecta de la mateixa manera. A mi m'afecta d'una manera, a les persones que estaven als tallers que va veure l'altre dia els hi afecta d'una altra manera... Per tant, eh, tant el diagnòstic com el seguiment és molt complex per la via mèdica, perquè la realitat és que a tots ens afecta de diferent manera. Mm -hmm. Bé, el, les coneixerem d'aquí una estona, però deixem que també saludi des d'aquí a la Cristina, a la Càtia, a la Sònia, a la Regina i a la Delina que ens van atendre en aquests tallers. Curiosament tot dones, perquè és, un, és el col·lectiu que més afecta el gènere femení. Sí, la, de cada quatre afectats, tres són dones. O sigui, és veritat que el sexe femení, en aquest sentit, o el gènere femení, millor dit, és el que més afecta, i també afecta més a l'hemisferi nord que a l'hemisferi sud. Dir, és una malaltia que no se sap... És el, el, el sistema immunitari que ataca ataca la, la mielina i la, la mielina i, la, i les connexions nervioses s'espatllen. No se sap del moment l'origen, però s'està avançant molt en els últims 20 anys es parla de que s'han duplicat els casos, de que abans semblava que era més una malaltia rara i ara ja es tracta com una malaltia eh, de, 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 de caire eh, cronològic i que afecta ja en aquesta, en aquesta forquilla dels 20-40 anys, que és quan es coneixen els, sí. els primers símptomes. Els primers símptomes, sí, fins i tot abans i tot. Mm. Abans i tot però reali la realitat és que s'ha avançat molt, sobretot amb el diagnòstic, han d'estar molt contents els malalts perquè els protocols mèdics estan molt pautats, inclús nosaltres aquí a l'hospital els tenim molt ben pautats perquè cada vegada que un té un brot on se manifesta més la malaltia, doncs la, el servei d'urgències té tots els protocols fets, fets per als neuròlegs i, bueno, mèdicament o mundialment reconeguts i a partir d'aquell moment et poses en mans del neuròleg, però és veritat que amb la medicina aquí a Indorra, el sentit de l'esclerosi és múltiple, estem després del treball de molts anys de l'associació també per, per incloure medicaments incloure processos en la malaltia doncs eh, podem estar molt satisfets de l'atenció sanitària que tenim els malalts aquí al país sí. Després ho veurem eh, al carrer però dèiem que és aquesta malaltia de les, de les mil cares que mèdicament eh, sembla que estem molt controlat no? des de la diagnosi fins al... al... A tot el procés de, del tractament en les diferents variants que es puguin donar, però que sí que és veritat que quan veiem una persona que té esclerosi múltiple, no, no, no ho detectem, no és una cosa que, que diguis, ah, mira, aquesta persona té esclerosi. No, bueno. És difícil. A, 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 a és difícil, en els casos molt, molt complexes, doncs clar, ja va, la mobilitat la té molt reduïda d'anar, doncs, amb una cadira de rodes. Sí, però podríem dir o, que és una persona jo... que, té, que té una discapacitat. Sí, no... exactament, és invisible, quasi sí, pràcticament és invisible, és clar. És que la discapacitat, jo crec que tenim, el concepte que tenim, ja no a Andorra, sinó en molts països del món, és que t'ha de faltar un braç o has d'anar, o has tingut un accident eh, en qual la columna vertebral s'ha d'anar no a La discapacitat pot estar en moltíssimes malalties, amb, no sé, la, la fibromialgia, però la fibromiàlgia, altres malalties, la fatiga crònica, però... Fi, finalment, l'esclerosi és múltiple. A mi, per exemple, em diria, vostè, jo sí, jo porto més de 25 anys diagnosticat. I la realitat és que això que es dit abans, degeneratiu, ho és, neurocognitiu també ho és. I, bueno, i, i tenint l'esperança al final, de que no se'ns vingui a, a donar un brot tan fort que ens podem pues, quedar amb una connexió nerviosa que es podem quedar secs, se es podem quedar sense caminar, sense parlar o fins i tot sense gust, sense tacte, bueno, en fi, les mil cares, el que hem dit abans. Mm. Llavors, a partir d'aquí, això és el que més aviat els malalts, eh, més en si de l'afecció la, la física, tenim una afecció psicològica i, i psiquiàtrica important que també ho veurem. Eh, et sembla que presentem a les noies que sí, ens van clar, atendre no. a l'hotel? Elles són les protagonistes, jo, jo sóc el president, però la realitat les protagonistes més aviat són elles. Que no el van potser. passar una bona tarda, la, la veritat. Doncs elles ens van explicar quina és la seva sintomatologia i una miqueta eh, en quin moment van aparèixer doncs, eh, els primers brots i doncs, bé, en què els ha afectat. Em van diagnosticar amb la malaltia fa 27 anys. És a dir, que quasi, quasi és mitja vida de diagnòstic, mitja vida sense diagnòstic. Tardant de tenir la primera filla, que al cap d'uns anys vaig veure que, que esto se dormia, que passava algo i després una pèrdua de força, per aquest costat, la, la mà de la dreta. Tinc l'esclòsia múltiple fa 10 anys. Em eh, va donar el primer brot, se va dormir a del cos. Vaig anar a l'hospital i em van dir que era un atac d'ansietat. Vale? Menos mal que m'ha acompanyat de feina el seu pare es metge, li va demanar al pare i el pare va dir no, no és un atac d'ansietat. N'he tingut molts més, a les cames, a les mans, a la boca també, però eh, m'he salvat de tot, estic bé. <laughs> tot va començar per un mal de genolls que em van dir ells, és del creixement, és lo normal. Però als 20 anys que encara creixis, ja no és normal. La meva malaltia va ser diagnosticada fa 10 anys, farà 11 ara al maig, i tot va ser perquè em, em vaig començar a ficar molt histèrica i la padrina de la meva germana va dir no, la tenim que portar a un psiquiatre i va ser directament al psiquiatre. Quan ell va veure l'analítica, molt bé, va dir, va, té la sang millor que jo, però va veure la resonància magnètica, va dir, no, aquesta noia d'aquí, del menys 3, cap a urgències. I des d'allà van donar brots, rere brots, arran dels diferents brots, perquè jo vaig tenir un medicament que fins i tot em donaven brots cada mes, i jo ja després em, em vaig a agafar la cadira perquè és més per seguretat per mi, pels meus i per tot. Perquè jo al principi m'ho he estat ben bé, he estat com uns 10 o més anys que jo podia anar a treballar, caminava i tal. Però de cop i volta caminava i, deixava, i em cansava i queia. Em començava a caminar i jo després pues necessitava una ajuda per caminar. I que si ara em caic a terra i tal, i no podia aixecar-me, no tenia no força per aixecar-me, em va quedar dèbil. No sabíem que hi era d'en primer, i que si sí, era... Éreu... I llavors me'n vaig anar a Talosa, i a Talosa em van dir que era això. I sempre més he anat a Tolosa i, mira, i allà em van fer medicació i... Bé, eh, són alguns dels eh, símptomes dels episodis que ens han relatat al llarg doncs, eh, dels anys que fa que mateixen la malaltia. Per cert, gràcies, moltes gràcies també a Crèdit Andorra, la Fundació Crèdit Andorra, que ens ha facilitat doncs, eh, que avui puguem estar parlant d'això. Eh, Jacint, parlàvem ara de, dels símptomes eh, de molts anys. Com ha canviat la cosa? Perquè, per exemple, veiem algun cas de... És es que a mi al principi vam pensar que era una cosa, però després vam veure que era l'altra. Eh, s'han oh, yeah. fet avenços en, en sí. aquest sentit. Sí, la bueno, l'avença amb el diagnòstic i el que he dit abans és està avançant molt ràpidament el diagnòstic, el que passa és que porta un, un cert temps, és a dir, les tres proves que et fan, la ressonància magnètica, la punció lumbar i, i els potencials evocats, això no ha canviat, i fins i tot quan t'acaben de fer aquestes tres proves et diuen als metges, als neuròlegs, i et diuen, no, bueno, possiblement o molt probablement vostè té esclerosi múltiple. Ah, bueno, clar... Has la... la certesa que t'estan tractant pel que tens? O sí, que, o, sí, sí. O, o hi ha moments en què és dubte de Clar, dir... Però... Si sí, sí, aquí la història... Aquí la història és molt, molt, molt complexa perquè... Com ha dit aquesta noia, és que a mi m'han donat molts brots. Clar, qui para els brots? No els para ningú. Hi ha medicació que intenta parar els brots. Jo, per exemple, me'n prenc una que cada setmana que, que intenta parar-me els brots. Jo, la doctora em va dir, bueno, dona-te'ls, a partir del tercer brot, dona-te'ls, perquè si no te'n poden donar més. I bueno, si, si no te'ls vols donar, doncs et donaran. Bueno, no se sap, perquè potser no m'haguessin donat o potser sí. Clar, és per això que aquesta incertesa, aquesta incertesa fa la malaltia físicament que estiguis eh, estiguis fumut, perquè ja hem vist que la mobilitat pot ser reduïda, eh, eh, la vista, exactament, el neurocognitiu, però psicològicament també és molt fort, perquè no sé si mai hi veuràs. I si desperto i no em veig? Clar, la meva primera pregunta que li vaig fer a la neurola és que jo estic conduint, vaig amb els meus fills, estic conduint, i em puc quedar sec a l'instant? Diu, no, ho notaràs. Vale, ja està, això ja ho tenim clar. Però almenys no ho tenim clar. Però clar, aquella incertesa a l'inici de la malaltia, que tu te'n vas, Baixes... I en un moment donat ets pare Pancà... i dius, tinc persones al càrrec. Exactament, eh... sí, sí, sí. Si sí, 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 jo sí. mai... I, sí, sí. I què faig jo? Uh, uh, tinc fills a càrrec, tinc una família a càrrec... L'angoixa, no?, i de, de no saber-ho. Aquesta angoixa, aquest angoixa que passarà amb el meu treball, que passarà amb el meu futur, això és una, un, un, un tema terrible. I el terrible. cansament, també, suposo. Ah, no, el, de... el cansament, el cansament és, jo crec que és amb totes les vessants de l'esclerosi. Aquest esgotament aquest... emocional, que després en parlarem no, també no, amb ha, els nostres psicòlegs. I, a més a més, aquest és... A més a més hi ha un esgotament emocional, però a més a més físic terrible, mm. és a dir, allò de que vas a caminar una estona i al cap d'un moment estàs molt cansat i després si no has fet res. I efectivament estàs molt cansat. A més a més, a més venim eh, d'un confinament. Ha ah. passat un confinament que ha fet que moltes de, de les coses que fèiem no les poguessin fer, Exacte. entre d'altres, quan a més a més es pateix una malaltia que necessita un suport, Sí, sí. Eh, doncs et trobes que no és tan evident que doncs, puguis continuar amb aquestes teràpies i a més a més ens comentava per exemple la Sònia i la Regina un, una, bueno, un episodi que els ha passat durant el, durant el confinament moltes vegades dic que estic farta de tot fins i tot ara amb la quarantena em va donar un brot que va ser molt, molt fort i llavors jo em vaig ensorrar i jo vaig dir, jo no vull viure més, vull morir i tot. A més a més de la malaltia em va donar un ictus, que això m'ha fet més mal que en altra cosa, que amb la quarantena no podia recuperar-me. Doncs eh, bé, ja ho veiem, o sigui, no, situacions que no es deixen de, de complicar. Parlàvem d'aquesta angoixa de, de, del no saber, del de, cansament aquest de dir i quan tornaré una altra vegada a tenir un brot. Eh, sí, I sí. tot això, a més a més, hi hem de sumar la vida, que la vida continua, i sí, que hi sí, gent sí, al voltant, sí, i que has de sí, sí, fer coses. Que has de fer coses, que has de treballar, que has de mantenir una família, que has de tirar endavant. I que hi ha una, hi ha una paraula que acabes de dir que jo crec que és l'essencial, la, la, que és el suport. És a dir, ens hem d'acostumar, jo crec que a tot arreu, jo crec, penso que a tot el món, que hi ha les persones, que la diversitat de les persones hi és, hi ha de ser i les, hi ha certes persones que necessiten un suport, sí, un suport legal, un suport anímic, un suport un suport uh, físic, el que sé és, és que les persones en algun moment de la nostra vida tenim alguna discapacitat, tenim mal de cap, tenim el que sigui, tenim una grip, malauradament ara uh -huh. també tenim podem o, o tenim o, el covid, però necessitem aquest suport i això és vital. Que entenguem que les persones poden ser persones exactament igual com totes, però amb un suport. I quan es vol dir aquest suport, és això és el que estan reclamant totes les persones que finalment necessiten això per viure, que se les recolzi. Se'l recolzi en el sentit de dir, bueno, anem a veure si podem treballar, anem a veure si podem, si podem fer activitats, anem a veure si podem fer físic. Clar, el físic és el que és, però com molt bé a vegades, molt bé a vegades ha dit el, a la gran amic Llobera, diu, escolta, jo és que la discapacitat no la tinc al, al cap la tinc al cul. I això és una, una frase d'ell que és, és famosa, però és que té raó. És que té raó, escolteu, aviam, nosaltres podem tenir les, les capacitats, si voleu, no tan grans com altres persones, però aviam, això caldria A mi veure. Hi ha una paraula que m'agrada molt, que és la diversitat funcional, perquè al final tots eh, tenim coses, no?, com, sí. se sol, com se sol dir. Fins i tot eh, el que no pot menjar depèn de quines coses, que no pot anar al restaurant, el que en un moment donat, doncs... Eh, li passa el que li passa, vull dir, tots hem tingut en un moment donat una cram una cama, un braç trencat i hem sapigut el que és haver-se d'espavilar sí, sí. i a dir saber els frens que hi han en una societat per no poder fer les coses, Exacte. no? De perquè sembla que quan parlem de discapacitats parlem de grans discapacitats oh, no, i no. moltes vegades n'hi han de molt petites i molt invisibles que sí, sí, sí. que són igual, igual d'importants. Perquè per exemple sí. amb la Càtia vam estar, jo quan quan la vaig entrevistar li vaig dir, és es que ningú diria que tens esclerosi múltiple, perquè et veiem caminar ha sortit eh pel teu propi peu de de del transport que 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 feia la la recollida. Ningú diria. I deia, no és es que no és el primer brot que tinc, he tingut varis. Sí, sí. I bueno, i i, i fins i tot podria dir entre cometes té sort. Perquè, clar, un brot, si tu tens, per exemple, una esclerosi que se'n diu la progressiva, clar, comences i acabes, bueno, que no parles, amb una cadira de rodes i s'ha acabat. N Altra gent tenim la secundària progressiva o la recibidant, que se'n diu. És a dir, aquella que és una mica sinuïsoïdal. És a dir, que et dona un brot, dona un brot paixes si fos puges i potser no et dona un brot, et pot donar un brot durant una vegada de tota la vida i ja està, però aquest brot pot ser bestial. A més, tenint en compte que és una, una malaltia autoimmune, eh, ara que tenim un virus que volta per aquí i per allà, mm, hem de tenir més cura del normal. Bueno, nosaltres som... Ens hem de considerar personal de risc perquè normalment els que tenim l'esclerosi múltiple i avançada prenem immunosupressors o immunodepressors. Aleshores, els metges nosaltres fem compte molt amb, amb aquesta... No vol dir que no el puguem agafar, el Covid, també, eh? el Covid és un, una mica una loteria darrerament. I més quan sent les paraules del ministre, que si ara la britànica, ara la, la de no sé on, anem una mica que si ara aquestes vacunes sí, aquestes vacunes no... estem una mica ja... Us han dit si, si us vacunaran i quan? No, bueno, va sortir un decret... Bueno, us vacunaran decret, a tots, vaja, però... Va, va, va sortir un decret, va sortir un decret que normalment nosaltres els... Les, les persones de risc doncs, estaríem en la fase 3 o fase 2 al final, però, clar, veu que encara no han arribat les vacunes, potser que agafem el cotxe i les anem a buscar a París o a algun lloc d'aquestes per poder tenir-les per tota, per tota la, la població, no? Deia, ara del confinament, no us ha deixat casos nous? han entrat casos nous a l'associació? En coneixeu? No, la realitat és que no és veritat que nosaltres a l'associació vam entrar al mes d'octubre, finals d'octubre, i la veritat és que molt... A... Costa que la gent s'acosti a la societat. Sí, a part d'això, però clar, amb aquesta situació del Covid encara ha sigut més complexa perquè els protocols s'han de complir. Nosaltres, per exemple, tots aquests tallers que estan aquí, cada, cada vegada que es va al taller hi ha una prova, un test serològic que es fa a cada persona. Ah, per, per veure si estem bé, o sigui, cada, cada dia que fem classes o que fem els tallers, millor dit, eh, ens fem aquesta prova, perquè, òbviament, estem en una època o en un període bastant complex, sí. Eh. Em deixes que digui una frase que un dia em va, de, em va dir una persona que pateix esclerosi múltiple? Em sí, va dir, Eh, Perquè, clar, ell no, no vol anar en una, en una associació, però em va dir, diu, és que una vegada em van dir que potser eh, seria... Hora que fessis pública la, la teva malaltia, per què un dia no ho podràs amagar? Bueno, a veure, és veritat de que... Jo, per exemple, ho vaig amagar durant molt de temps. I... És lícit, legítim. Sí, sí, és legítim. A veure, no se et veu, i mira, si tu pots continuar treballant, pues aquí, aquí no passa absolutament res, finalment. Però... Jo et sé dir si sóc diabètica, Clar, o si sóc... No, jo crec que no hipertensa. Jo crec que no, jo crec que no. Però la realitat és que, depèn de quines feines, clar que també ho has de dir. Ho has de per dir. què? No, però jo crec que al final, perquè tu arribaràs a un punt de la teva malaltia que podràs tindre, per exemple, més baixes, més baixes eh, per malaltia, podràs però tindre... Però per això hi ha una seguretat social, Sí, no? estic d'acord, però tu pondràs... hauràs baixat el rendiment en la teva feina, perquè això és, és matemàtic, que baixaràs amb el temps eh, la, la, la teva el teu anar bé a, a dintre de la, de la teva feina, la, la teva productivitat... Perdó, però a mi això em, em recorda... El, no, és que em, em vull quedar embarassada, no? és que tinc esclerosi múltiple, en un estadi poc avançat, però podria ser que un dia no pogués treballar després pues ens plantejarem què farem el dia que no puguem treballar, no? Potser sí, jo estic d'acord. Hauria de ser així, no? Sí, sí, hauria de ser així. No, no, i és cert que amb el tema dels embarassos i l'esclerosis múltiple no està, no està in, contraindicat, però s'ha de vigilar. No, de no, i vigilar... ara posava l'exemple de l'embaràs, sí, però... saps que a vegades hem sentit aquestes vaginades de persones que han comentat... Jo... A veure, dir-ho o no dir-ho depèn de la feina que facis. És veritat que tu pots no dir-ho i pots continuar fent la teva feina si la malaltia no t'ha afectat, però clar, si un dia l'endemà tens un brot i estàs dos, tres, quatre mesos de baixa i arribes allà, i arribes de, per exemple, que la vista l'has perdut un 50%, com ho fem, això? Clar, imagina'ns que treballes d'arquitecte, que treballes d'arquitecte, mm -hmm. com ho fas, això? Que no tens la vista que tenies abans per fer la... la llavors, clar, jo crec que, depenent de l'empresa, jo crec que la complicitat aquesta ja ha de ser entre l'empleat i l'empleador, en aquest cas. Però sí que és cert que als estadis inicials, o en estadis de, on la malaltia t'ha tractat bé, diguem-ho així, t'ha tractat bé, no crec que s'hagi de dir absolutament res si la teva productivitat a dintre de la feina és la correcta o és la que necessàriament ha de ser. Ho hem vist en la, en la, en la promoció del, del programa, que per exemple la Càtia deia que m'he trobat d'anar a demanar feina, que tinc un currículum brillant, però que amb aquesta malaltia no m'agafen. Bueno, sí, això és discriminatori. Això és discriminatori i això és una mica el que s'està lluitant des de les associacions de les persones amb discapacitat i que les normatives estan fent i que el servei d'ocupació se n'està ocupant. I és el que dèiem abans, el suport. És a dir, a veure, una persona que tingui determinada una discapacitat per la CONAVA, per exemple, mm. aquesta persona ha de saber les empreses, que ja no amb esclerosis múltiples, sinó amb totes les discapacitats, el govern es fa càrrec de la CAS fins al salari mínim. És a dir, això és un avantatge, un avantatge, diguem-ne, econòmic per a les empreses. És a dir, dels 1.000 euros, els 220 euros, bueno, a la part patronal, que serien 150 euros, eh, pues això no ho ha de pagar l'empresa, no cal és un cost inferior. I això és una mica el que està intentant el govern de fer. És veritat que també s'està mirant tot el tema de l'impost de societats, de poder baixar també l'impost de societats i si contractes, els programes de foment de l'ocupació, que realment també estan per les persones amb discapacitat com per les persones majors de 45 anys o a llegir l'altre dia els joves també, mm. també també llegir els joves. Jo crec que al final les empreses igual no saben que aquests programes existeixen, perquè és veritat i això està demostrat que una persona amb discapacitat pot ser tan capaç com un altre de fer una feina concreta. A veure, està clar que una persona que vagi amb una cadira de rodes, que té una, una lesió medular, que no podràs posar pujar tot xanes en <laughs> una obra, no? Però sí que potser podrà ser un excel·lent secretari administratiu o un excel·lent advocat o un excel·lent fiscal una, amb un altre... Amb I al llarg de la vida et poden reubicar no? en, en diferents feines, per què I que no? no? I, que tenim, I que tenim lleis que ens han de reubicar. Que això a vegades és injust, que les empreses no reubiquin a les persones perquè els ha tingut una diferència discapacitat sobrevinguda. Uh -huh. Això és molt, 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 molt trist. Eh, abans parlàvem, què és l'esclerosi múltiple? Com s'explica quan eh, una persona que té aquesta malaltia li diuen, escolta, tu què tens? Eh, doncs la Regina ens ho explicava així. És com un coble de, de, de la llum que estigui tallat. I la llum no, no arriba perquè va estar tallada. I tot el que aquesta llum que ha d'arribar al servei no arriba. I què passa amb això? Que et trobes amb deficiències de nivell cognitiu, de, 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 parla, de, inclús de la vista, de, de la memòria, tot això, tot això afecta. Bé, doncs això que ens explicava la Regina, hem intentat a veure si al carrer, com se sol dir popularment, en rasquen, en rasquen alguna. Òscar, què sap la gent al carrer sobre l'esclerosi múltiple? Saben què és? Bona tarda, Rosa. Doncs la veritat és que no massa. És a dir, com bé dius, hem sortit al carrer a demanar una senzilla pregunta. Sabem què és l'esclerosi múltiple i, per una banda, la gent sí que sap què és la paraula esclerosi múltiple, sí que l'ha sentit en moltes ocasions, però no saben exactament què vol dir o què, o què vol dir o què, què, què tracta, de què tracta tota aquesta malaltia. Veiem-ho. No, no la conozco. No. no. No estic del tot de, de segur. No. És una malaltia dels ossos, no? És una malaltia degenerativa. Una malaltia dels de ossos. Sé que de què va, però... No. Bueno, sí, sí, és una malaltia. Dels ossos, crec. És una malaltia molt greu. Per uh, la sensibilitat. Entiendo que es una enfermedad que causa mucho dolor, pero exactamente qué afecta o qué ataca, no. com veiem, molts sis sabem què vol dir la malaltia, quin és el nom de la malaltia, però no sabem exactament què correspon a aquesta malaltia. I ara us traspasso una pregunta a la taula. Per què passa això? Per què molta gent sap el nom, però no el contingut de la malaltia? Gràcies, Òscar. Jacint, per què Veig que tenim... Perquè la Regina fins i tot de es pensa que és fibromiàlgia, no? Que serien tenim, aquests dolors tenim, o... o... Tenim molta feina a les associacions per, per fer-ho. De fet, de fet, hi ha una, una cosa que, que des de fa molts anys estem dient, que la feina de les associacions finalment és la divulgació. Nosaltres no curarem malaltia a les associacions, podem millorar la qualitat de vida, que és un dels objectius que tenim totes les associacions, no tan sols la d'esclerosis múltiple, sinó que totes volem millorar la qualitat de vida dels nostres malalts o de les nostres persones amb discapacitat. Però la realitat és que aquesta feina de divulgació és molt és molt feixuga, és molt... no és notícia anar a explicar que, miri, escolti, les connexions neuronals no, no funcionen i llavors, doncs, pues, mira, jo, per exemple, tinc una cama que no em funciona. Ah, miri, però, pues si, pues ve ve, mira, però si el vei bé, mira, està gordet i... Et però, exacte, per exemple, exacte. fins i tot per l'entorn, no?, de dir, doncs, eh, si avui no em trobo bé o tinc un formiguetx a les mans o als peus o, eh, o no parlo bé i hauré de tenir una mica de paciència perquè us explicaré, però... Em, em, sí. o, o que se m'obliden paraules. Vull dir, de, de tenir un entorn que sàpiga entendre tot això. Sí, exacte. L'entorn és finalment tota la societat que ha d'entendre que existeixen malalties que, que, que són des... no que siguin desconegudes, sinó que els símptomes no, no es veuen de, de la mateixa manera que es pot veure, com he dit abans, d'una persona que li falta un braç o que té un braç enguixat. No? Mm. Aleshores, la feina de les associacions finalment va, va per aquí, per difondre, que aquesta malaltia existeix, que té aquests problemes, que a més a més a més a més pot tenir un problema neurocognitiu terrible, terrible perquè de cop i volta et quedes... Et que no vol dir que l'hagi de tenir. Que, Hem clar... d'intentar, o sigui, viure amb por però viure sense por, que és molt sí, complicat. Sí, jo, no? jo moltes vegades dic que finalment eh, des de que Jo crec que l'he tingut tota la vida en aquest sentit, però finalment tens una mana dintre, una mana dintre que, a més a més, és la que mana. És la que mana i diu que ara estaràs bé i ara no n'estaràs. És a dir, una mica allò que se'n diu que jo, mmm, quan estava bé, jo manava el meu cos i me n'anava aquí i me n'anava allà. I un bon dia el cos va dir el contrari. No, no, ara mano jo i jo faré el que jo et digui i no el que tu vols. És a dir, la ment és el cos el que domina una mica la ment. Amb tot i això, eh, hem de dir que moltes de les persones que, que pateixen esclerosi múltiple i que necessiten suport, doncs eh, fan diferents activitats i van a diferents especialistes per poder, com a mínim eh, tractar el, els símptomes o, o aquests brots i això és el que ens han explicat algunes de les noies del taller. Necessitem que ens recolzin, mm, ja sigui a nivell emocional, a través de psicòlegs, ja sigui a nivell d'exercici físic, ja sigui a nivell de... Faig fisio tres cops a la setmana. També vaig a la terapeuta ocupacional, que, a, que ho fan allà a l'hospital, la noia de, de, de fisio. Vaig dos cops per setmana. I dos cops per setmana em treuen a passejar els assats, que em treuen i faig fai una passejada, que anem a veure de casa i, i utilitzo la cadira com si fos un caminador, vaig empenyant i així camino a algo. M'estic adonant que també estic oblidant paraules, que la llengua de veritat de vegades s'entrava i aquí m'està fent molt bé, jo crec. Jo fins i tot em va donar un brot a la boca, que em va quedar la boca cap al costat i fins i tot vaig fer rehabilitació amb una locopeda que si no fos per la logopeda no estaria així, no parlaria així, perquè em va trabar completament la llengua. Bé, com, com dèiem, com, deia, com dient, eh, pràcticament durant tota l'entrevista eh, es necessita aquest suport, però és que què es pot fer des de l'entorn? Què necessitem més? Necessitem de, demanant, deien, necessitem més suport que ens reconeguin. Eh, fins i tot ens parlaven de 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 llocs que no acabaven d'estar del tot adaptats. Quan al dia que vam fer mireu, mireu, finalment finalment la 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 la, la discapacitat s'ha d'entendre des d'una manera d'una barrera. O sigui, com més barreres tinguem, més persones amb discapacitat serem. És a dir, el que hem de fer és desaparèixer, el fer de desaparèixer aquestes barreres. Sí, però en parlem moltes vegades I de, de fer desaparèixer barreres, però com ho fem? O sigui, posem... -se. No, no, aviam, aleshores, les barreres, qui les fa desaparèixer d'entrada? Les legislacions que ens han de a, a donar tots els països. Hi ha un conveni internacional que Andorra ha ratificat i a partir d'aquí han de treure barreres. O si sigui, la discapacitat hi és si hi ha barreres. Si una persona que va amb cadira de rodes no té cap barrera, i se'n pot anar a fer una feina com, per exemple, la que estàs fent tu, escolti, quina discapacitat té cap, perquè no té barreres. O sigui, la realitat és que el que no podem fer és tenir barreres. Per tant, una persona que està afectada, molt afectada per la malaltia, què li hem de donar, finalment? una, una qualitat de vida, a més a més, saludable... Que puguin anar, pugui anar, pugui pugui anar, pugui anar al mateix restaurant que jo, que puguin anar, al mateix restaurant que, anar pugui... al mateix caldea que, que puguis anar a tu, que puguin anar a la piscina, que puguin aquí, Exacte. i que quan vagi a la piscina pues, tingui una grua que puguin anar dintre de l'aigua i puguin nedar. Això és treure les barreres de la societat perquè totes les persones, finalment, no és un tema d'inclusió, és un tema de convivència. La principal paraula no és inclusió, és la convivència. Hem de conviure totes les persones. Abans has parlat de diversitat funcional. Jo no sóc un divers funcional. Soc una persona amb discapacitat, però la realitat és que aquesta diversitat és això. La diversitat ens fa rics a tothom. I per tant, el fer-s rics a tothom han de veure que les barreres no han d'existir. Sí que m'has portat un... sí, jo que, uns versos, eh? No, jo és que el vaig trobar l'altre dia a internet i ho vull llegir perquè em va agradar moltíssim la, la frase. Diu, no em, mal, no em malvendré el silenci. D'aquest cos em conec els topans i les dreceres i n'estimo els esclats, les defallences. No hi visc a plaer, però hi visc. I això em basta. Miquel, Martí i Pol. Amb aquestes paraules de Miquel Martí Pol, esperem que, que algú no, no, no. hagi après alguna cosa avui, que ens han quedat continguts, eh? però que a través del nostre Facebook els coneixereu. Jacint, moltes gràcies moltes per haver-nos convidat al taller, per, per fer-nos conèixer la realitat de totes les persones meravelloses que vam conèixer i que doncs, no defalliu en aquesta tasca que feu, que fa no, molts anys que la feu. I, i que i farem més coses, segurament, per molta més gent. Doncs ens ho veniu a explicar. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Jacint. Sí. Bé, nosaltres fem una petita pausa publicitària i a la tornada doncs, ens visita el nostre Tomàs Navarro. Fins ara.